Avui ens acompanya Rafa Flores, entrenador esportiu en una llarga trajectòria en el món de l'atletisme i les curses de muntanya. Durant la seva trajectòria ha acompanyat a persones de tots els nivells, tant a persones que acaben de començar com a esportistes d'èlit, acompanyant-los a créixer no només físicament, sinó a gaudir del procés. Avui parlarem de la seva experiència com a entrenador i per què de vegades menys és més. Benvingut, Rafa, a poc a poc. Pues moltes gràcies a tu per la invitació. Primer et volia preguntar una mica que ens expliques la teva trajectòria professional i com has arribat a estar on estàs ara. Jo vaig començar gràcies de la mà de Francesc Vallespí, que Vallespí m'ha de demanar si podia agafar en aquell moment la secció del Club Natació Tortosa d'atletisme. I bueno, vaig acceptar el repte, jo encara no tenia carnet de cotxe, me portava ma mare a Tortosa en el cotxe, però bueno, era una cosa que em feia bastanta il·lusió. I a partir d'aquí, doncs, bueno, me vaig enganxar de tal manera a l'atletisme, li preguntava aquí com moltes coses. Ell va ser una miqueta la persona que va ser la llum i el faro, la referència dins del món de l'atletisme, i a partir d'aquí doncs, bueno, vam anar creixent. El salt crec que important el vaig fer quan vaig marxar a Ascó, a la Ribera d'Ebre. Me van donar un club en primer dia que vam arribar en 13 atletes. Vale. I bueno, jo recordo els 3 primers dies com una sensació una mica agredolça en el sentit de que, ostres, acabes de deixar un club que tenies 13, 14 infantils i 10 o 12 cadets i marxes a un club que té 12 xiquets entre totes les categories. Vale. Jo recordo que els dilluns, dimecres i divendres, que eren els 3 dies que entrenem, els 2 primers dies d'entrenament van ser una miqueta com a que llarg més s'està fent això. Claro. Però el divendres, ja quan vaig acabar l'entreno, ja tornant cap a casa, vaig dir, bueno, això no pot continuar així, és a dir, tu no pots estar tots els dies venint en aquesta sensació d'una cosa que t'agrada, no? I a partir d'aquí li vam pegar la volta i vam començar a crear un projecte a la Ribera d'Ebre molt xulo i, bueno, 6 anys després vam acabar en més de 100 atletes. Wow. Llavors vam tornar a casa, que era una de les condicions en les quals jo vaig tornar, que al final era, jo em devia al lloc on m'havien vist néixer, no? I vam tornar, llavors no era el Club Natació Tortosa, sinó que era la secció d'atletisme a les Terres de l'Ebre. Que aquí, un apunt, Rafa va ser el meu entrenador. I a partir d'aquí comença l'aventura en Nerea i altres atletes durant més de 6 anys. Allí també coneixo a la que és actualment la meva dona. Jo crec que és superimportant la relació entre l'entrenador i l'atleta, no? I jo tinc un record de felicitat, perquè a vegades hi ha entrenadors que ho fan per apretar-te, per que entrenes més, no? Però se pot fer d'una manera, es pot fer d'una altra. I tu ho feies sempre des del carinyo i des de l'estima, i ho tinc tan a dins i tan gravat de lo bé que mos feia sentir, i suposo que nosaltres companys igual. Primer són les persones, i després és l'equipació o els resultats que pugues tindre, no? Perquè al final els resultats, després de l'experiència i com més anys passen, encara ho tinc més clar, és un moment, un dia, un segon, i ja passa. El que queda és el que estàs parlant, aquella abraçada, aquella vegada que és el Campionat d'Espanya per equips a Marinador, que per a mi m'ha fet molta il·lusió que tu estés allí, precisament. Pues, aquestes coses jo crec que són al final les que realment te queden, no? Una medalla, bueno, sí, una medalla és, pots dir que va ser campiona del món, que va ser campiona d'Europa, però allí es va quedar. I si la sensació és que tens un mal record d'aquella persona, encara que hagi sigut campió del món, en què queda aquella medalla? En no res. Llavors, després de l'ATE, tu vas seguint fent coses i vas arribar a fer coses de trail, no? Bueno, després de l'últim any de l'ATE, quasi acabant l'últim any, apareix una noia que volia fer curses de muntanya. Jo en aquell moment estava fora de joc totalment de les curses de muntanya, en aquest cas trail ara ja, i dic, pues va, comencem. Antes farà cap això, pues no ho sé, pues provem-ho. Però la condició era que comencés per l'atletisme, una miqueta a tirar-la cap al camp meu, no? I la veritat és que aquesta noia, que puc dir el nom, que és Ragna de Bats, va començar fent cross, no? I no ho feia malament, la veritat és que va ser de les coses que inclús tercera un campionat de Catalunya, i la noia supermotivada va dir, bueno, Rafa, quan tu et deixis l'atletisme, què farem? Dic, no, que si vols te continuo entrenant. I la veritat és que, bueno, vam anar pas a pas, a poc, i vam saber los dos, jo creixi com a entrenador de curses de muntanya, que era un terreny totalment desconegut, i ella creixi com a atleta en l'experiència que jo tenia com a entrenador i alguns coneixements que podia tindre en el cas de l'entrenament o de la força, etc. I bueno, vam començar pels campionats de Catalunya, després vam anar als campionats d'Espanya, després vam fer algunes proves de la Copa Europa, algunes proves de la Copa del Món, i finalment va ser campions del món el 2018, no? A part d'aquí vam guanyar la CCC d'UTMB, que va ser també un dels moments més guais, i a partir d'aquí, doncs, bueno, quan tens un atleta bo, guanyes una miqueta de fama i de renom, i a partir d'aquí comencen a aparèixer molts més noms que en aquells moments ja eren portades de revistes o que sortien o que tenien molts de seguidors en xarxes socials. I ara mateix, en quin moment estàs? Pues ara
Ara estic assentat al sofà i la veritat és que estic molt bé. Aquí, en la idea, Pues, ara mateix estic com a responsable de trail de la Federació Espanyola d'Atletisme, és a dir, al final el que fem és promocionar aquells atletes que creiem que són o que tenen el nivell per representar Espanya als campionats d'Europa i als campionats del món. Li passem els informes al seleccionador nacional, que és al final qui té l'última paraula, i a partir d'aquí doncs, bueno, fer una miqueta els seguiments dels atletes, preparar les concentracions, preparar els campionats, etc. La veritat és que és una experiència que sempre havia somiat arribar a este puesto i ara que ho estic vivint, doncs, bueno, és com un somni complit. No? Llavors jo et volia preguntar, si ens està veient algú que vol iniciar-se en el món d'atletisme, començar a córrer, quin consell li donaries com a entrenador? Bueno, jo crec que una és tindre clar què vol fer, dos, per què ho vol fer, Vale. perquè moltes vegades és que, bueno, he vist a la tele un que fa una marató, doncs jo també voldria fer una marató. Bueno, sí que pots fer una marató, però, com diu el teu eslògan, a poc. És a dir, no anem cremant etapes, sinó que anem disfrutant del camí. Jo crec que al final, aquell que disfruta del camí és el que arriba més a lluny. Aquell que només pensa en un objectiu i en acabar-lo, quan s'acaba l'objectiu, què fa? Clar. S'ha acabat. Jo crec que també per això molts dels que fem atletisme en aquell moment seguim corrent, perquè ho vam disfrutar en el seu moment, vam competir, vam fer moltes coses i sí que ara no em veria competint, no? Puc fer una milla, puc fer coses així, però no em veria competint com abans. Però atletisme està dins meu i córrer m'apeteix sempre, saps el que vull dir? I segueixo volent córrer i ara vaig en el grup dels adults i no és com abans, però sento que si no fes res d'això me faria falta. Bueno, jo crec que al final, una vegada acaba la teua etapa, entre cometes, competitiva o que tens uns certs objectius, etc., el bonic d'això és continuar que t'has creat un hàbit. No? Si no has creat un hàbit, és molt trist també de dir, hosti, jo només m'he dedicat a això, quan s'ha acabat això he desaparegut, no? Que has pogut ser molt feliç o no, però només ha sigut això. Clar, llavors has de recuperar la part social, la part més lúdica. Exacte, és que jo crec que té una part social molt gran. Moltes de les meves amigues, la meva parella, són d'atletisme. I vam començar sent companys d'atletisme, no? I després, no sé, Diana i Noa, seguim sent amigues i jo crec que serà una amistat que durarà per a sempre. Gràcies a Déu hi ha hagut un canvi totalment bestial. Ja no és estrany veure gent entrenant, ja no és estrany gent veure córrer, i sobretot de l'apartat femení, que és el que a mi molt més m'ha agradat i més m'ha tret, és que cada vegada som més. Però no només en atletisme, sinó cada vegada veig gent en bici, cada vegada veig gent nadant, cada vegada veig gent en triatló, cada vegada veig gent en trail, i sobretot l'apartat femení, no? Que hem destapat esta coseta que mos feia com a que les dones no podien arribar a ser com els homes, no, al contrari, arribar i molt més. Claro, hi ha hagut com un canvi a la societat, no? De veure l'esport com vaig a fer esport a integrar-ho a la forma de vida i que ara molta gent fa esport que potser abans no s'ho plantejava. Ma mare és un exemple, ella sempre diu és que jo era la típica que quan feia educació física m'amagava per a no tenir que córrer i ara segueix-la, saps? Sí, és que possiblement l'educació física que fem a lo millor no era la millor manera de transmetre, no? És a dir, quan estàvem castigats, què fem? A pegar voltes. Clar. Claro, dius, ostres, si el càstig és pegar voltes, ara jo com vaig dedicar a pegar voltes? A nivell de salut és brutal. Jo, per exemple, estic de gerent a un centre esportiu. Quan vaig agarrar el centre esportiu ara fa 2 anys i mig érem uns 750 usuaris, avui dia som quasi 1.500. Uau. Clar, que has notat que la gent ja no veu l'esport com una cosa a més, sinó com una necessitat de vida. No? Sobretot la gent gran, que fan aquagyms o que fan activitats sense molt d'impacte. El dia que la piscina per alguna cosa està tancada o que... és que això nosaltres ho necessitem. Quan te diuen això dius, ja hem aconseguit el que volíem. Ara tenim un conveni en el CAP de Deltebre, que és el centre mèdic, en què receptarem activitat física. Uns fan esport per evadir-se de molts de problemes, uns fan esport perquè els encanta i uns fan esport perquè tenen un hàbit. I això és superimportant. L'ansietat ja me la dona la feina del dia a dia, la família, etc. Si damunt això que ho fas com a hobby perquè disfrutes t'acaba creant tanta ansietat, és que hi ha alguna que no estem fent bé o que ens estem equivocant. I Rafa, te volia preguntar, què fas quan un esportista està desmotivat? Bueno, primer mirar-lo a la cara. Moltes vegades aquesta desmotivació el que fan és que descarreguen per una altra banda, no? És a dir, no et diuen la veritat del tot, no? Potser realment no estan a gust en els altres que tu estàs fent. I diu, no, és que no estic bé, és que no sé què, és que he vist, és que no sé quant, és que igual m'ho deixaré, i veus un cúmul d'excuses que acaben dient, bueno, pren tu la decisió i acabarem més ràpid, no? O t'assentes a una taula i dius, escolta'm, veus que no podem anar de la mà, no hi ha problema, busca un entrenador. Si vols t'ajudo a buscar un altre, sense cap problema, no?
o veus que hi ha problemes extra fora de la competició, no? Que, bueno, pues en la família, o que hi ha hagut problemes de relació, o que hi ha hagut mil històries, no? O que no acaben de sortir les coses a la feina per motius èquids. Doncs, bueno, s'ha de buscar una solució. Per això jo sempre pregunto als atletes, quin és el teu temps real d'entrenament? Temps real què vol dir? No és el que a mi m'agradaria o el que he somiat, és el que realment tens a la vida. És a dir, si al final un només pot entrenar, plega de treballar a les 3 i té que estar a un altre lloc a les 7 de la tarda, aquí no hi ha 4 hores d'entrenament reals. Aquí n'hi ha 2. Perquè tu has d'arribar a casa, has d'entrar per la porta, t'has de canviar, has de sortir a córrer, si és el que has de córrer, i has de tornar. Però quan tornes, t'has de dutxar, t'has de sembrar del rato, has de fer un cafè i llavors te n'has d'anar. Per què? Perquè si això no es compleix, l'experiència me diu que al cap de 3 setmanes, 4 setmanes, em diràs, vaig agobiat, no arribo tot. Per tant, la situació té que ser real. I jo sempre dic el mateix. És a dir, si quan tu acabes d'entrenar tens temps d'assentar-te, fer un cafè i parlar amb algú, genial. I mai, i és un dels errors que cometem molt grans, és la comparació. Per a mi és una de les lacres més dolentes que existe a la societat, que és comparar-me en... Però bueno, si jo sóc verd i tu ets rosa, en què ens hem de comparar si som diferents colors? Que tu no entrenis a la pista no és el meu problema, perquè jo al dia de la competició estiré sentat a la grada, animant-te i deixant-me la gola, però qui estira baix dels bous és tu. Clar. O sigui, que aquí l'única persona que t'estàs enganyant és a tu. És a dir, si tu no fas les sèries, si tu no fas el que sigui, és que jo no tinc cap problema, perquè després és tu la que t'enfrontes a la realitat. I tant. I la realitat te ficarà al puesto, i després no hi haurà excuses. I després no sortirà, el primer que faràs és que Rafa no entrenem bé, o fem no sé què, o fem no sé quantos. Tu realment has aportat tot el que havies de portar. Quina és la lliçó més important que t'ha donat l'esport? Tocar de peus en terra. És a dir, quan tu et penses, perquè els entrenadors han tingut a veure molt d'ego, i hasta que no et peguen una bufetada bastant important, que et fan caure en terra, dius, ostres, doncs potser ni era tan bo jo com me pensava, ni la cosa era com per a magnificar-ho tant, no? O coses que dius... Jo recordo la imatge de veure a Ragnar entrant a Castelló, ser campió del món, i jo pensava, hòstia, he complet un somni. No? Ha sigut campió del món. I el dia següent era com, bueno, però hem de tornar a treballar, Claro. Que d'això tota la vida no viurem de ser campioners del món d'aquell dia. I jo crec que una de les coses que m'ha ensenyat és que tindre ego no té sentit, compartir les coses en altres entrenadors comença a tindre sentit, i al final no tens res que amagar, que no és que no hi ha res inventat, no? I que, bueno, que l'ego és, per a mi, entre els entrenadors o els atletes, és un ingredient que cada vegada fa més mal. Juntament amb les xarxes socials, és un dels grans problemes, no? Perquè al final, moltes vegades, per xarxes socials, justifiquem allò que realment no pensem. Vale. No? Jo, si vaig o me dedico a les xarxes socials, al final me dec a un públic, no? I el públic, què vol de mi? No què jo vull del públic, sinó què vol de mi? Que faci això? Doncs ho he de fer perquè me dec, però realment ho estic pensant. I per últim te volia dir, a poc, per a mi és com, després d'haver entrenat molt, competit molt, seguir fent esport, però ara ja a poc, no? Que no crec que sigui menys, sinó que és l'essència aquesta que queda de l'esport i tenir en compte diferents vessants, perquè a vegades només penses en esport com a entrenar, però s'ha de tenir en compte la part psicològica, les diferents coses que he anat tocant, no? La part nutricional, perquè al final, si l'esport no va acompanyat d'una bona salut i d'una bona nutrició, és difícil. Llavors jo et volia preguntar, què seria per a tu a poc? Pues jo crec que a poc per a mi seria viure les experiències, és a dir, no acabar fent l'experiència, sinó viure-la. És el mateix que una carrera, no? Al final és quin camí m'ha portat fins a la carrera, com m'he disfrutat, quins han sigut els problemes que he tingut, les facilitats, les avantatges, les il·lusions, les desil·lusions per arribar allí, i crec que al final quan disfrutes d'este camí, la cirereta al pastel és el dia de la competició. És a dir, perquè si tot això no ho has fet, el dia de la competició no pretengues fer res del que no has fet. És saborejar cada un dels moments. Que bé. Moltes gràcies, Rafa. A tu, bé.